El que realment importa i preocupa a una persona quan es va fent gran és poder continuar fent els actes quotidians de la vida per ella mateixa, sentir-se útil, gaudir del temps lliure per fer el que abans no tenia temps de fer, continuar durant el màxim temps possible fent coses que semblen tan senzilles com seure i aixecar-se d'una cadira, vestir-se i desvestir-se, arribar als armaris alts i als baixos de la casa, pujar escales i no caure, fer treballs manuals, sortir amb els amics. És important, sobretot, no deixar de fer coses, d'omplir tots els minuts de vida, buscar activitats físiques per fer amb els companys i també algun exercici intel·lectual, com llegir, escriure o participar en jocs de taula. A la Seu d'Urgell, la gent gran té la seva pròpia revista on es publica tot el que fan durant el temps de lleure. Nosaltres aquesta revista partim de la base principal de que cada revista volem que hi hagi algun escrit que faci referència a la gent d'aquí la Seu, que fem un parell o tres d'entrevistes a gent també de la Seu i de l'Esplai, alguns si no són diguéssim de l'Esplai també els hi fem igual. Després tindre molt en compte que posar-te en temes que passin molt bé sense fer mal a cap costat, que això de vegades és difícil, no? També ens agrada molt fer records a gent gran que han traspassat i de vegades no hi penses, però després dir, ui, però si aquest bon senyor que va fer una obra per l'esplai i tal, i li posem. Després tenim que, de cara a l'esplai, les activitats, procurem per lo menos que hi hagi menció i una o dues fotografies, depèn de totes les activitats que es fan, però diguéssim com a viatges, totes aquestes activitats estan contemplades aquí. Portar un estil de vida saludable i fer activitat física moderada i correcta és la millor recepta per gaudir de la llibertat que dona poder ser independents en totes les tasques de la vida quotidiana. El teatre, les activitats artístiques o aquàtiques són molt importants i agraden molt. Potser n'hi ha una que predomina sobretot a les activitats, que és la gimnàstica. Aquesta activitat es fa un cop a la setmana, però són 3 turnos que n'hi ha i cada turno entren entre 35 i 40 persones entren a fer aquesta activitat de gimnàstica. Una altra activitat també que li agrada molt és el ioga. Normalment són activitats que no li comporta gaire esforç. Per exemple, una activitat que potser li comporta una mica d'esforç és la informàtica. I en aquest sentit, és clar, la gent són una mica reàccia a entrar en les noves tecnologies i li costa una mica més. Han acabat un altre que té molt èxit, poder també més que la gimnàstica, és el ball. Cal remarcar la importància de fer activitat física de forma correcta i aquí entra el paper del tècnic o monitor que haurà d'assegurar-se que els exercicis proposats no suposin cap risc per qui els practica. Jo crec que els és molt útil perquè a vegades venen persones que pensen que no podran perquè tenen dificultats, caminen amb bastó o no poden posar-se de genolls i en canvi se'ls obre un món perquè veuen que sí, que poden fer molt, els ajuda a créixer l'autoestima perquè veuen que són capaces i acaben treballant molt bé, la flexibilitat, no sé, tot el seu cos canvia, la postura corporal, els ajuda molt a la part mental perquè com que treballem molt la coordinació, la respiració també és molt bàsica perquè són els pilars fonamentals del ioga, no? I llavors fem relaxacions, que també els ajuda a calmar la ment. L'altra funció primària que s'ha de mantenir és la social. La gent gran es relaciona, riu i gaudeix quan arriba al gimnàs o a les classes de treballs manuals i es troba amb els companys i les companyes. El que més els agrada d'aquesta activitat verdaderament és el moment i l'estona que passen totes juntes durant 2 hores i riem i també es distreuen, no hi pensen en els seus possibles mals i dolors que puguin tenir. I també disfruten, clar, perquè els ensenyo les tècniques per fer colors, com barrejar les tonalitats, i després amb la ceràmica també fem algunes bandejetes, hem fet alguns quadros en relleu.
Uns als altres s'animen i es fan empenta per anar a fer coses junts i passar una bona estona. Fer vida social és un gran al·licient per tothom. Per exemple, venen a coral, no? I les dones venen totes arregladetes, o sigui, es troben com a casa, no? I és un dia de sortir com si fos una festa. Cada dimecres venen totes molt arregladetes i és molt maco. Tant això com per gimnàsia venen amb el seu equip, amb les sabatilles, o sigui que és una cosa per veure i per gaudir de l'esplai. Som éssers socials. Tothom té la necessitat de fer relacions, xerrar, compartir coses, expressar sentiments, en definitiva, compartir. La relació de la gent gran amb els joves és molt enriquidora i a la Seu d'Urgell cada any s'organitzen trobades que creen llaços entranyables entre generacions per tal de veure la vida amb més optimisme. Com sempre, es pot aprendre molt de la gent gran.